Bon dia. Sí, avui hem vingut fins a Ciutadella, en concret fins al camí de Sort de ses Taronges. És un dels 45 camins rurals que hi ha només a Ciutadella. Doncs aquest camí provocava la queixa enèrgica dels residents d'aquesta zona perquè estava molt malmès. De fet, feia més de 3 dècades que no es feia cap intervenció. Doncs bé, l'Ajuntament ha començat aquests dies una obra de repavimentació de 2 trams d'aquest camí d'uns 2,5 km aproximadament. Ara han començat les obres d'eixarmat i de preparació del terreny i dilluns que ve començaran les obres de repavimentació. Per això els veïns que viviu per aquí heu de preveure talls de circulació dilluns, dimarts i dimecres, tal vegada dijous, i esperen que a finals de la setmana que ve aquestes obres ja estiguin enllestides. Els veïns estan contents, evidentment, però recorden que s'ha de reasfaltar la totalitat del camí després de les obres del cable submarí que connectarà elèctricament Menorca amb Mallorca. I per la seva banda, l'Ajuntament de Ciutadella diu que la pròxima intervenció serà el camí de la Trinitat a principis del mes de març. Confio i espero que després de fer les obres d'aquest descabotjat famós que hi passa de Mallorca fins a la superació de Ciutadella, espero que després l'Ajuntament de Ciutadella vagi a fer les passes pertinents i quan altres les obres estiguin acabades s'asfalti el resto de camí, que és un camí abandonat i deixat de la mà de Déu de fa molts anys. Tots són obres i obres i sempre estem tirats. I més o menys estem combinats o coordinats amb ells, que quan acabin aquesta actuació puntual que fan, que es calculen 2 o 3 setmanes, després nosaltres puguem entrar a asfaltar el camí.